izquierda. Lo que pasa es que los políticos viven muy bien. Son formatges holandesos. Sí, eh? Está buenísimo. Mira, vamos a mirar aquí. Tanto que gasta en esta, que no para esta caixa para el campo. Sí, ahora la mira es. Molt agraïts perquè respires, vius, activitat, dinamisme. El mató està allà. Com vols enganyar? Anem bé, eh?
Si ja em vols dominar la primera, ja malament anem, eh? És fantàstic. Ara ens anirem primer de tot a veure els nostres amics dels ADFs que fan una fumera, però ells ho poden fer perquè són els ADFs, ells ho poden fer. Nosaltres no, però ells sí. Que fan? Botifarra i pa amb tomàquet, què et sembla? Anem a veure els nostres amics dels ADFs. Que ens voleu acompanyar, ens anem cap allà, sí? Som-hi, tots davant! Atenció! Atenció! Ai, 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 ai! Ai, quin esglai! Hola, hola, bon dia! Hola, bon dia! Embotits de Monistró, els millors embotits que trobarem. Botifarra de bolets, botifarra d'avellanes, botifarra d'escalivada. I si de cas després de bon menjar estàs una mica cansat, te'n vas aquí i busques un coixí gran i si fiques una migdiada. Amb aquest coixí has de somiar com els àngels, les estrelles, correcte. Attention!